El dia a dia del Didac diu així: el dia a dia del Didac avui te l'ha dedicat, el dia a dia del Didac avui te l'ha dedicat, una vida divertida de drac disfressat, una vida divertida. Amb un bon dia s'alça del llit, pregunta: quin dia és avui? Mira en el calendari, avui és diumenge 10 d'abril. Des de juny amb la mare sempre tan divertit. Una dutxa a les dents, els deures fets no sol deixar per demà. Coses pendents, juguem amb les disfresses. De qui vas tu, de qui va ell? Un indi, un drac, un dimoni, un dinosaure. El dia a dia del Didac avui te l'ha dedicat, una vida divertida de drac disfressat. El dia a dia del Didac avui te l'ha dedicat, una vida entretinguda, gaudint amb gent coneguda. Ajuda a son pare amb el dinar, amanida, amb endívia i dolç per endolçar. A la cadira, Didi, a la cadira sentat, deixa l'ordinador que ja està ordenat. Diu que jo he dit que el diumenge és festiu, de dilluns a divendres no diu ni piu. El dia a dia del Didac avui te